Davant de la notícia que l'Agència de Residus de Catalunya assigna 14 milions d'euros del seu pressupost a la construcció de la planta de triatge de Sant Jaume de Llierca, els veïns del municipi s'han tornat a activar. L'associació de veïns no a la planta de triatge per ara ha aconseguit recollir 1.329 firmes que es presentaran demà al Parlament de Catalunya. Hem estat temps de tranquil·litat pensant que la cosa estava solucionada. Ens deien que no hi havia diners, nosaltres pensàvem que no haver havia diners era l'excusa de mal pagador, però tant ens feia que es portessin ells dient no hi ha diners perquè el que nosaltres volíem és que no es fes la planta. Recollim firmes, 1.329 en aquests moments, 1.350 suposo demà, però posem pancartes també, però també tindrem de fer més coses, totes les que fagin falta. Jo soc partidari de la no violència activa i vol dir que pocs o molts no esperem. No esperem que no arribem mai ha tenir posar-se davant dels màquines, però si és necessari, ens hi posarem. L'Associació de Veïns té el suport d'una gran majoria dels habitants de Sant Jaume. Es nota passejant pel poble, on es veuen pancartes als balcons reclamant el no a la planta. També tenen el suport del govern municipal i de l'oposició. I demà l'alcalde Jordi Cargol i l'exalcalde i cap de l'oposició Ferran Puig seran a Barcelona. L'associació de veïns en contra de la planta no vol ni sentir a parlar de la instal·lació als terrenys de Can Coma de Baix. El president de l'entitat creu que si no tenen el suport de més veïns del poble és perquè aquests tindrien sobre la taula promeses que els beneficiarien, com la direcció de la planta. Aquests senyors, que ara estan a favor de la planta, si es fes, serien els que estarien pitjor en contra perquè la promesa no la, no la pot complir. No pot donar director d'una planta de viatge a una persona en concret. Té de ser un concurs. Això està és per llei, no? Llavors aquests que es creuen les promeses que els ha fet l'Espona, diguem noms, no? perquè no tenim per què amagar, aquestes les promeses que ha fet, doncs, se n'aniran al buit. Davant la possibilitat que el procés actual es pogués aturar i que es pogués negociar una nova ubicació en uns altres terrenys de Sant Jaume, l'associació acceptaria la voluntat popular, tot i que segueix considerant que construir la planta al municipi no té sentit no donen el territori per tenir amb una, distància de 100 quilòmetres de tres plantes. Sant ja molt mig. Llavors, és absurd. I crebem que es pot fer a godis d'alt. Però, si al final l'Ajuntament, pressionat i com a mal menor, com a mal menor, decideix fer-ho a, a, la zona industrial, llavors seria una cosa per decidir el poble. I el que decideix el poble ho sap Demà una delegació de 10 persones presentarà les firmes al Parlament de les més de 1300 que s'han recollit, més de 500 són de veïns de Sant Jaume, una xifra molt destacable en un municipi amb un cens de poc més de 800 habitants.